El projecte Embolcalls més sostenibles neix del Pla de Prevenció de Residus Municipals de l'Ajuntament de Barcelona com una de les actuacions que pretén reduir els embolcalls d'un sol ús i introduir els embolcalls reutilitzables. En aquest projecte s'anima a participar a les escoles a fer el seu propi pla de prevenció en els embolcalls d'un sol ús dels esmorzars i al mateix temps se'ls ofereix un marc comú de treball en el qual després poden compartir les seves experiències i les dades que han obtingut en aquest pla. L'Escola del Sagrera fa molts anys que participem a l'Agenda 21 i l'any passat vam trobar, d'entre les propostes que feien, una que ens va resultar molt engrescadora, que era la dels embolcalls reutilitzables per esmorzar, i vam pensar que era una campanya que era molt aplicable a primària, que era molt propera als alumnes, que es podien engrescar molt i que no era un projecte deslligat del dia a dia de l'aula. El projecte l'hem començat primer els mestres, vam anar a la sessió informativa i arrel d'aquí vam començar a preparar tota la graella que utilitzaríem per fer la diagnosi. La diagnosi consisteix a fer un recompte primer dels nens que porten a esmorzar i d'aquests nens que porten a esmorzar doncs veure quin porten embolcalls sostenibles i qui no. I tots els embolcalls que només tenien un sol ús els hem pesat 3 dies de la setmana. I a partir d'aquí completem la graella i veiem la quantitat de residus que es van deixant diàriament. Aquesta segona sessió de formació del projecte d'embolcalls sostenibles ens ha servit per conèixer els resultats de la primera diagnosi del nostre centre i dels altres centres que participen en el projecte. Els resultats globals dels 70 centres que participen en el projecte són un 28% dels alumnes porten els embolcalls reutilitzables, un 72% els d'un sol ús i els nens generen uns residus de 3,5 grams al dia, cada alumne. Després, per posar en comú idees, tasques fetes i propostes a fer i anar creant el camí a seguir i, per últim, per tenir clars els punts forts, els eixos, de cara a elaborar una metodologia per tal de conscienciar els nens de la nostra escola. Doncs aquest matí hem penjat tots els que portàvem paper de plàstic, paper d'alumini i de cuina, l'hem penjat a l'arbre. Hem embolcallat un arbre del pati perquè veiessin que era una acció que podia passar fent servir aquests embolcalls. Una acció que no és natural, una acció que contamina, una acció que hem d'eliminar. Volem fer conscienciar-los de que és millor portar uns altres embolcalls més sostenibles. I després hem lliurat als nens els book and rolls, hem fet una circular per la informació dels pares i hem repartit a les classes de tercer, quart, cinquè i sisè tot aquest material. A dins del book and roll hi posarem entrepans o alguna peça de fruita que sigui fàcil de pelar.
Nosaltres, quan vam plantejar al començament del curs passat que participaríem en aquest projecte i sabíem que teníem la possibilitat de tenir un embolcall reutilitzable, tipus boca and roll, per cada un dels alumnes, en vam parlar amb els delegats verds, en vam parlar amb la Comissió Verda i ens va semblar que potser seria una llàstima que tothom tingués un embolcall sabent que segurament no tothom el faria servir. A partir d'aquí, els delegats verds van decidir que una opció seria que s'hagués de fer l'esforç de sol·licitar-lo, de demanar-lo. Vam pensar que podíem premiar, a la gent que el volgués, que fes un petit text dient per què el volien. A tothom que ens doni una sol·licitud li donarem un boca and roll perquè no hi hagi tants embolcalls. Paral·lelament, com després de tot aquest procés encara ens sobra algun embolcall, perquè no tots els alumnes de primer volen l'embolcall o el sol·liciten, doncs llavors el que fem és obrir-lo a les altres classes. I així ens assegurem que com a mínim aquests 100 embolcalls que ens ha donat l'Agenda 21 escolar doncs, siguin utilitzats i no es converteixin en un estri més a casa que no es fa servir, que en el fons no estaríem facilitant la reducció dels residus. Avui hem vingut a fer una activitat esportiva aquí al complex esportiu de la Marbella amb altres centres educatius i és el primer dia que estrenem els embolcalls pels pícnics. El curs passat ho vam aplicar dins dels esmorzars i com que som una escola petita de, ja dic, 100 alumnes, tots ells van rebre l'embolcall. Llavors aquest curs va sortir la proposta, ja que podíem tornar a participar en el projecte, de fer-ho en l'àmbit dels pícnics de les sortides. Respecte a l'organització, hem decidit a l'escola que serà la coordinadora de cada etapa la que s'encarregui de supervisar i vetllar per l'ús dels embolcalls a les sortides. Llavors, abans de cada sortida, serà l'encarregada de portar-li a la cuinera els embolcalls. I el mateix dia de la sortida serà responsable de recollir-los, ja sigui ella mateixa o delegant en algun alumne. En quant al rentat, hem decidit de fer-ho dins de l'activitat de rentadora que ja fem en el taller domèstic, que és un dels tallers que tenim programats al centre. Com que tenim ja la infraestructura muntada de l'Escamot Verd, que són els que dinamitzen totes les accions de l'Agenda 21 a l'escola, ells han presentat el projecte als nanos de primària, han fet la motivació, han elaborat el diagnòstic, han repartit els embolcalls i ara en aquesta última fase hem volgut involucrar els pares i per fer-ho hem demanat a l'Escamot Verd que vagi a fer una inspecció amb els pares i que els premiï o els posi multes, de broma, per una mica també treballar aquest tema i que ells siguin conscients que la seva acció a casa és tan important com la nostra aquí a l'escola. Consisteix en parlar amb els pares i demanar-los com porten a l'entrepà del nen embolicat. El que ho faci bé, li donarem una medalla del mestre embolicador. I el que ho faci malament, li donarem una multa de necessita millorar, on aquí informa com pot portar l'entrepà al nen. Es muy buena idea porque de esta manera no tenemos que utilizar ni papel de plata ni otro tipo de residuos. Pones aquí el desayuno o la merienda y bueno, a mí me va genial y lo utilizo cada día. Jo ja fa més de 2 anys que no utilitzo cap mena de paper, només això o la carmanyola. Estem fent la segona diagnosi. Això vol dir que 3 dies abans d'anar al pati mirarem i apuntarem quins embolcalls porten els alumnes per al seu esmorzar.
cada embolcall apuntem quants n'hi ha. Ho apuntem amb un full i tots els embolcalls no reutilitzables els posem en una bossa de basura i després els portem aquí al laboratori per pesar-ho. I de la primera diagnosi a la segona, a veure si han reduït. Més o menys pels números que hem estat fent ara, crec que més d'un 50% ha optat per portar el book and roll. Per tant, s'ha reduït més del 50% la generació d'unitats de residu no reutilitzable. La reducció de la massa no és tan important com la reducció de les unitats. Des d'aquella primera diagnosi ara, tenim un major consum de tetrabrics i de líquids en forma d'envasos diversos. I per tant, seria un tema que hauríem d'intentar solucionar. Aviam què podem fer entre tots. Una vegada analitzats els resultats pel conjunt de 68 centres que participen del projecte Embolcalls Més Sostenibles, veiem que tot aquest esforç de sensibilització i aprenentatge s'ha acabat traduint a la pràctica en un canvi d'hàbits. Un canvi d'hàbits que ha fet que l'ús d'embolcalls reutilitzables es desplaci de només el 28% fins a més del 50%. Aquest canvi d'hàbits s'acaba traduint a la pràctica en un canvi també en la generació en pes de residus. Hem passat, en aquest cas, de generar 17 quilograms al dia en el conjunt d'aquests centres a generar-ne només 11. Això perquè ens en fem una idea, si ho estenem a tot el curs escolar, representaria passar de generar 40 contenidors grocs a generar-ne tan sols 27. Aquest canvi, si el portem a una escala més elevada, encara més macro, i ens imaginem aquest treball de sensibilització, per exemple, en el marc de tot Barcelona, podria acabar representant un estalvi de més de 700 contenidors grocs a l'any. Què has esmorzat avui? Doncs un entrepà de formatge. Avui un entrepà de pernil dolç. Un tallat i un entrepà de formatge. I una fruita. He esmorzat un entrepà a casa meva i un tallat al bar d'aquí davant a l'hora de l'esbarjo. Sí, he begut llet amb cereals pel matí, després d'aixecar-me. Aquí al col·le no esmorzo perquè no em deixen, perquè em fan anar a la cul tots. Un bocata de xoriç. Unes torrades amb botifarra negra. A casa, un got de llet. Poma. Res. A veure, avui he esmorzat un entrepà i com que el faig a casa no l'embolico amb cap tipus d'embolcall. Miro a